Game of Thrones donava el seu tret de sortida revelant l'amenaça apocalíptica dels caminants blancs. A Night of the Seven Kingdoms, per altra banda, comença amb el seu protagonista enterrant son mestre. La tragèdia i el drama hi persisteixen, però l'escala disminueix. I si el primer capítol de Game of Thrones ens introduïa la política i intrigues de palau, A Night of the Seven Kingdoms obre amb això. A banda, el protagonista d'aquesta sèrie no és cap gran senyor, ni tan sols un bastard d'una casa noble. És un simple cavaller errant, el cavaller més pobre que hi ha. I quan en Duncan emprèn el seu camí cap al gual de la cendra, fa empatitit pel paisatge. Hi ha un ritme lent que no el fa destacar, com si fos un element més de l'estampa. I la música que acompanya l'escena sintetitza a la perfecció l'essència del protagonista i del cavaller errant. Una peça lenta, menuda i costumista, bella però humil, conformada essencialment per un violoncel acompanyat d'una guitarra, als quals de mica en mica s'afegeixen més instruments. Un tema que no se sublima mai, però que hi persisteix determinat i constant, com la vida d'un cavaller errant, fent vida als camins, dormint a fondes, estables o a la serena, vivint de forma modesta, servint a nobles menors i cavallers amb terres, no a grans senyors i als seus enormes palaus. Així que passem de les grans cases de Westeros a un cavaller errant que dorm sota els arbres, de guerres i salvar el món d'un apocalipsi zombi, a intentar apuntar-se a les llisses d'un torneig. Un cop arriba al seu destí, en Dunk ocupa el centre de la composició, però aviat aquesta comença a omplir-se amb la gent de la vila, fins a fer-lo gairebé indistingible de la resta. Aquesta és una història sobre el món de Westeros, sobre la gent normal, comerciants, músics, carnissers, artistes ambulants, dones de servei, mossos de quadre, pagesos, prostitutes, fondistes. La perspectiva de les classes populars és la que marca la narrativa, així que la sèrie procura aturar-se als petits moments. Per primera vegada a la saga, el ritme s'alenteix i veiem escenes tan quotidianes com ara una partida al joc d'estirar la corda o dos personatges fent l'esmorzar. I no es tracta només de dibuixar escenes costumistes de tant en tant, sinó de retratar la realitat material dels pobres. Aquí no està en joc el destí del regne. La màxima preocupació d'en Dunk ara mateix és entrar a les llisses i guanyar alguna justa. Per honor, deure o ambició? No, simplement per intentar sortir-s'hi, com fa la gran majoria de gent a Westeros. Sobreviure dia a dia, ja ho diu la fondista del començament. I mai cap justa ha fet variar el preu dels ous. Així que els nobles i els rics poden quedar-se amb les seves intrigues de palau, les seves guerres i els seus dracs que vomiten foc. La gent normal ja en té prou en procurar un plat calent a taula cada dia. Aquí, fins i tot la barrera lingüística que hi ha al tractar amb un comerciant estranger és un obstacle a superar. Aquesta materialitat tan terrenal se'ns és recordada amb la gran quantitat de pixum, caca, pets, vòmits i altres fluids al llarg de tots els capítols. Com ja he dit, aquesta és una història sobre la gent normal i corrent, no sobre els nobles, així que hi ha espai per embrutar-se les mans. A Game of Thrones ja hi havia gent corrent, però aquests no tenien cap mena de protagonisme i romanien com un element reactiu a les accions dels poderosos. A aquesta sèrie, però, les classes populars tenen veu, vot i una manera pròpia de relacionar-se amb el món que els envolta. També se'ns ensenya que hi ha consciència de classe entre els pobres. Tal com li expliquen les prostitutes a en Dunk, ell és una altra puta, ja que, com elles, ha de posar en risc la seva integritat física per aplaure els rics i privilegiats. Tanmateix, la posició d'en Dunk és una mica diferent. Per molt pobres que puguin ser, els cavallers errants encara gaudeixen d'una posició social millor que la majoria dels pobres. Un cavaller errant es guanya la vida posant-se al servei directe de nobles i gent més privilegiada. Així que, a diferència d'un camperol qualsevol, en Dunk s'envolta de les classes altes, cosa que, narrativament, ofereix més potencial. La perspectiva d'en Dunk ofereix una radiografia de la societat de Westeros, que és més complexa del que sembla. Per exemple, en Dunk coneix els Fossoway, un llinatge de cavallers com, en teoria, és en Dunk. Però a diferència d'en Dunk, ells tenen terres, així que ocupen un esglaó més alt a la piràmide. També coneixen Lionel Baratheon. Els Baratheon són una de les cases més poderoses de Westeros, els senyors de les terres de la tempesta, i, curiosament, ambdós congenien. Però després de compartir una estona de complicitat, i tal com indica el gest d'en Lionel quan recupera la corona en mans d'en Dunk, el món torna a girar, i en Dunk torna a ser un ningú. Sí, pots fer-te amic d'algú dels alts estaments, però al final del dia, quan la festa acaba, tothom torna al seu lloc. Els nobles, als pavellons de seda, i el cavaller errant, al resguard d'un hom.
I aquesta barrera material entre els nobles i en Dunk no es pot superar amb una simple dansa homoeròtica. Així, quan en Dunk li exposa la seva precària situació en Lionel, aquest no pot oferir-li cap consell, cosa que té tot el sentit del món. Quina mena de lliçó li pot donar en Dunk, una de les persones més privilegiades del regne? En Lionel mai ha hagut de viure a base de cancel·lada, d'empenyorar el seu preuat cavall per a poder competir un torneig o d'amoïnar-se pel preu dels ous. I aquest, a diferència, de nou, de Game of Thrones, és un dels temes principals de Night of the Seven Kingdoms, el conflicte de classes. La sèrie arriba al seu capítol final amb la mort de l'hereu a la corona, un fet prou impactant per a sacsejar l'estabilitat política del regne. Els pagesos, però, tornen al camp. Els pobres han de tornar a guanyar-se el pa, i la Red, ara és la Rowan, ha mentit per a prometre's amb en Raymond Fossoway, que desconeix el seu ofici. De nou, pots envoltar-te de nobles i poderosos, pots guanyar-te el favor de l'hereu al tron de ferro, pots ballar i emborratxar-te tota la nit amb en Lionel Baratheon, però en un món com aquest, quan la festa acaba, el teu lloc segueix el fang i els camins. Una lliçó que la sèrie ens recorda per última vegada amb la història d'Arbre Penic. Fins ara, l'únic que en sabíem és que l'Arlan procedeix d'aquella vila i que la seva espasa té un penic clavat al pom. L'Arlan, però, ens confessa el motiu d'aquest nom. Quan un senyor crida els seus estandards i envia els nois a la guerra, el costum mana clavar un penic a l'alzina de la plaça i que els que tornin el desclavin. Era un arbre immens. Així i tot, costava molt trobar-hi algun espai buit per clavar-hi un altre penic. Una història tan bella com dolorosa, un altre testimoni més de la brutal violència d'aquest món. I com no podia ser de cap altra manera, en Dunk honora la tradició de son mestre i clava el penic de l'espasa de l'Arlan a l'arbre que l'aixoplugava. Perquè què és l'Arlan, sinó també una de les moltes víctimes d'aquest món tan cruel? Un d'aquells joves que va partir a la guerra i no tornar mai més a casa. El capítol 5 és probablement el punt àlgid de la sèrie, no només perquè el destí dels personatges es decideix en aquest moment de la història, sinó perquè trobo que sintetitza perfectament aquesta col·lisió entre dos mons, entre les classes populars de Westeros i els seus nobles. Però no ens hi avancem. El capítol comença amb un zenital de l'equip d'en Dunk, en què els 7 cavallers formen un estel de 7 puntes, símbol de la fe dels 7, allò que s'invoca en aquest combat. Una d'aquestes deïtats és el tema recurrent del capítol, la mare. Ho sentim i ho veiem al llarg de tot l'episodi, com ara amb en Dunk del cau de puces, que somia amb la seva mare venint a rescatar-lo, o amb aquell Frey agonitzant que demana per la seva mare, o en el fet que, quan l'Arlan irromp escena per a salvar en Dunk, ho fa invocant a la mare. Deixeu estar el nano! De fet, el mateix nom del capítol també ho indica, en el nom de la mare. La mare és una de les deïtats de la fe dels 7, la religió hegemònica a Westeros, i la religió a Westeros és molt important, així que és normal sentir-la de la boca dels personatges. Però per què la mare d'entre totes les altres? Bé, la mare, a la fe dels 7, representa la pietat i la clemència amb els altres, i el vot adreçat a aquesta encomana a protegir els joves i els innocents, cosa que té sentit. En un món com el de Westeros, i fins i tot també el nostre, la mare és segurament la primera de qui rebem clemència. Durant molts anys és aquella a qui tornem per aixoplugar-nos de la duresa del món exterior. Però què té a veure la mare amb el judici de Set? Bé, en Lionel Baratheon ho explica. La mare us va estimar més a vos, Llàstima. Cap home lluita amb tant de coratge com el desatès per la mare. Primerament, cal recordar que el judici és el baptisme de foc d'en Duncan, que fins ara només havia combatut els entrenaments. I com ja he dit, aquest és un món profundament violent, així que no serà un camí de roses, precisament, cosa de què en Dunk és conscient. La por el paralitza i és l'Egg qui ha d'esverar el cavall perquè arrenqui. A la primera de canvi, en Dunk és ferit greument, i justament quan desembeina l'espasa i es disposa a combatre, la realitat li etziba un mastegot a la cara. El judici de Set és una de les escenes de combat més viscerals i tenses que he tingut el plaer de veure a una pantalla, i tant guió com direcció s'encarreguen de fer-nos muntar en una muntanya russa d'emocions que es pot dividir en 5 parts. El combat comença i en Dunk carrega, però rep un cop de llança al ventre i el desmunten. Aleshores, el flashback, en què en Dunk torna a les seves arrels. Després, en Dunk recupera la consciència, però rep una estomacada a mans de l'Aerion. És a la tercera fase que en Dunk comença a remuntar i li clava l'espasa a l'Aerion a la cuixa, però aleshores col·lapsa per les seves ferides. Sembla que és mort.
Contra tot pronòstic i amb el favor del públic al seu costat, en Dunk torna a recuperar la consciència i alçar-se, malferit, però determinat a guanyar. I la darrera fase. Aquí, la càmera segueix el moviment dels personatges i només podem sentir el so dels cops i els gemecs de fatiga i dolor. La direcció decideix situar-nos amb en Duncan, dins d'un microcosmos on no existeix res més que aquesta lluita a mort. En Dunk s'emporta l'Erion al fang, al seu terreny, on el desposseeix del seu escut per estomacar-lo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 són els cops d'escut, de la mateixa manera que 7 són els déus i 7 els vots del cavaller. En Dunk, quan estomaca l'Erion, està tenint-se el jurament dels cavallers. És per això que el moment resulta tan catàrtic. Finalment, en Dunk li lleva la visera a l'elm de l'Erion per apropiar-li una bateria de cops de puny que li destrossen la cara. L'Erion, totalment derrotat, es rendeix i la cara d'en Dunk ho diu tot. Això s'ha acabat, però costa creure-s'ho. Aquest aixeca la vista al seu voltant i s'adona que la gent encara lluita. Així, arrossega l'Erion a través del fang perquè confessi ben alt. I és així que la direcció conclou el judici de Set, amb un altre zenital que mostra l'escut d'en Duncan al lateral, travessat i esberlat, però amb l'om intacte i impertèrrit, com el seu portador. Hi ha qui diria que en Dunk rep massa, que algú després d'una estomacada com aquesta no podria mantenir-se dempeus, però aquest és el punt. El capítol, conscientment, ens porta per una voràgina d'emocions i girs de guió que fa que patim i ens observem alienat com en Dunk perd, perquè la seva remuntada sigui més emotiva. A més, en Dunk ha de rebre. En prou feines ha rebut formació de mans de l'Arlan i s'està enfrontant a nobles que han entrenat tota la vida per a moments com aquest amb els millors mestres d'armes del regne. Ell mateix ho diu al primer capítol. Llavors, quina confiança hi puc tenir en mi? Cap ni una. Però aleshores, per què guanya en Dunk? Per sort? No. De nou, en Lionel Baratheon ho explica. La mare us va estimar més a vos, Llàstima. Cap home lluita amb tant de coratge com el desatès per la mare. En Dunk ha conegut de primera mà la cara més cruel del món. Primer, com a orfe al cau de Puces, on ha passat fam i fred, on s'ha barallat amb altres perengrunes, on ha vist els seus amics morir. Després, fent vida als camins com a escuder d'un cavaller errant. I ara, enfrontat a tot el poder dels Targaryen de forma injusta. En Dunk, més que ningú a aquell torneig, sap què és ser desatès per la mare. Sap el que és haver d'aixecar-se cada cop que la vida el llença al fang. En Dunk té una cosa que aquells nobles no. Una cosa que els diners i els privilegis no et poden donar. Resiliència. Una resiliència que el seu contrincant no té. Només cal veure la cara que fa l'Erion quan en Dunk es torna a alçar. En Dunk està molt més ferit que l'Erion, però tot i així, és l'Erion qui ja no pot continuar, qui ja no té més a donar. És per això que el final del judici de Set és tan emotiu i catàrtic, no només perquè en Dunk mereixia guanyar, sinó perquè encarna el conflicte de classes inherent al subtext d'aquesta història, perquè cada cop de puny que li propina a l'Erion està alimentat per la fúria dels greuges que els rics i poderosos porten segles infligint sobre els pobres i desemparats, perquè aquesta és la justícia al seu màxim exponent. En Dunk és un personatge típic a Westeros. No es creu millor que ningú, no trepitja els altres ni s'aprofita d'ells. És directe i honest, igual que les seves motivacions. En Dunk viu dia a dia, assaborint el present, sense maquinacions ni ambicions més enllà de servir als pobres i necessitats com a cavaller. Cosa que contrasta amb l'estil de vida dels nobles i poderosos, acostumats a aquell joc de trons en què o guanyes o mors. Ja ho diu en Lionel Baratheon. Des de la seva perspectiva, la gent vol el teu favor o el teu cap. No hi ha punt mitjà. Per això aquesta cara quan en Dunk li diu que només ha vingut al seu pavelló a sopar. En Dunk torna a destacar quan se'ns és mostrat tenint cura amb els animals. A banda d'un recurs bastant simple, però eficient per a fer que t'agradi un personatge, té tot el sentit del món amb la humilitat d'en Dunk i la seva posició al món. En Dunk, gràcies a la seva condició social, és sovint maltractat i menystingut pels altres, sobretot per la noblesa. Però en un món tan cruel i classista amb els pobres i les minories, en Dunk escull ser amable i gentil amb tothom. Els animals, sovint, són també menystinguts i maltractats per la gent, tot i la seva gran utilitat. Ens aporten aliments i recursos, ajuden amb la feina i ofereixen companyia.
En un món tan marcat per les seves crues condicions materials, en Dunk es decanta per l'idealisme, creu fermament en els vots de la cavalleria i s'entrega a aquests acèrrimament, i sovint sembla l'únic que ho fa. L'ideal cavalleresc és menys tingut per la gran majoria dels personatges, des de la fondista que exclama que home i cavaller són d'un mateix fer, fins a l'Stephen Fossoway, que traeix els seus vots a canvi d'un senyoriu. En Dunk és un dels pocs personatges que respecta els vots de la cavalleria, cosa que és profundament irònica perquè en Dunk segurament mai va ser ordenat cavaller, tot i que afirmi el contrari. Però aquest, de nou, és el punt. La ironia que algú que no és cavaller sigui el cavaller més veritable de tots. La seva primera reacció quan veu com un príncep agredeix una noia innocent és intervenir i estomacar-lo, sense aturar-se a calcular les conseqüències. En Baelor Targaryen, un home just i bondadós, però també un polític astut i calculador, li exposa la imprudència del seu acte. Un cavaller errant no pot estomacar un Targaryen impunament. En Dunk es justifica invocant el deure. Vos no hauríeu fet el mateix? En Baelor respon amb un recordatori de l'ordre social de Westeros, una hòstia de materialisme. Potser sí, però sóc un príncep del regne, no un cavaller errant. Però la resposta d'en Dunk torna a ser l'idealisme. Els cavallers no fan el mateix jurament? Protegir els innocents. Aquest ball entre l'idealisme i la sobrietat del món material és constant a la sèrie i ens porta a Sir Arlan. Des del començament, l'Arlan se'ns és presentat com un personatge complicat. El primer que veiem és com bufeteja en Dunk, cosa que ens porta a preguntar-nos per què en Duncan s'ajuntaria amb algú com l'Arlan. Ell mateix explica que l'Arlan era una persona esquiva, que no feia amics i tractava amb meuques, i fins i tot, quan se'ns mostra com va salvar en Dunk, no ho fa de forma èpica i heroica. Està tan begut que quan irromp en escena comença a vomitar. L'Arlan és un puto desastre, però tot i això, res l'atura d'ajudar en Dunk quan més ho necessitava. De tenir-se els seus vots com a cavaller i salvar aquell pobre orfe en nom de la mare. És de l'exemple de l'Arlan que neix l'idealisme d'en Dunk. Si fins i tot aquell vell xeruc va poder fer el bé i mostrar clemència quan calia, què ens atura la resta de fer-ho? Viure a un món tantes vegades gris i cruel ens ha d'aturar de fer la nostra part? Ha de vèncer l'espro del món el nostre desig de viure en una societat millor? Quan tot és perdut i sembla que és la injustícia la que fa girar el món, encara hi ha persones justes disposades a alçar-se i plantar-li cara. És en aquests moments que més llueix la bondat i el coratge de les persones. I just quan més ho necessitava, en Baelor salva en Dunk. En Baelor s'erigeix davant la resta en un cavaller honorable, un home bondadós, un heroi. Però davant l'idealisme, ara d'en Baelor, el món respon amb la seva materialitat i aquest és mort de forma accidental pel seu germà. És profundament cruel que un acte de bondat i justícia totalment desinteressat sigui respost amb tan cruel final. Però tot i que molts així ho pensin, aquesta no és una història cínica i deplorable. La conclusió no és que en aquest món tan injust i cruel el bé i la virtut no existeixen, que no hi ha cavallers de debò. La conclusió és que, precisament com que el món és tan injust i cruel, cal fer el bé. Cal ser virtuós, calen cavallers, com Sir Arlan, com en Baelor Targaryen o en Raymond Fossoway. Calen cavallers, com Sir Duncan l'Alt.